Hola, soc la Sandra Terrado, soc la cap de gestió de persones de Fundació Astres i soc graduada en Relacions Laborals i Ocupació i estic cursant el màster de Direcció de Recursos Humans. Me vaig incorporar a la casa el 2018 com a tècnica de suport a la gestió de serveis. Esta figura es va crear el 2018 per intentar apropar els serveis centrals als territoris, concretament jo a Terres de l'Ebre. A Terres de l'Ebre hi tenim quasi bé totes les entitats, Fundació Resilis, Fundació Astres, Fundació Gentis, Eina Activa, anteriorment també era Astres, però el set d'Astres, i Infància i Família. Llavors jo quan me vaig incorporar era la figura que donava suport als responsables dels serveis, ja fos de serveis residencials, com en el cas de Resilis i Astres, o de programes com és Fundació Gentis, per exemple. Com o en què? Pues sobretot en tot el que és la gestió dels recursos humans, des de la selecció, la contractació, la incorporació i acollida de les persones. També fèiem una mica de figures de nexe amb la part d'administració i també amb la part de prevenció de riscos. Aquesta era la figura inicial a la que em vaig incorporar jo el 2018. Des del 2022 que ocupo el rol de cap de gestió de persones a la Fundació Astres, que és, al final la meva figura ha anat evolucionant també amb l'organigrama de plataforma i el 2022 és quan s'inicia o se transforma la voluntat de que cada entitat tingui un òrgan propi, incorporant les gerències i també els equips que treballen amb aquestes gerències. No? En el meu cas, jo com a cap de gestió de persones. Llavors, i em dic gestió de persones perquè sí que és veritat que tots ho coneixem com a recursos humans, però aquest concepte entre tots l'hem d'anar canviant i hem de dir gestió de persones. Jo sempre dic que les persones per a nosaltres són un bé, o sigui, no són un recurs, al contrari, és el que hem de cuidar. Tenim la sort de que tenim persones que cuiden o que faciliten la vida d'altres persones, no? Jo, per exemple, com a cap de gestió de persones, tot i que encara no he acabat de trobar el lema que m'agradaria, però sempre dic que me n'encarrego de cuidar de qui cuida. No? En què cuidar sigui un concepte superampli, al final la meva voluntat és que les persones treballadores se puguen desenvolupar, puguen aprendre, estiguin a gust a la seva feina, perquè això es reverteix en les persones que atenem, que a la Fundació Astres no deixa de ser el principal motor, no? Atendre i millorar i facilitar la vida de les persones amb discapacitat intel·lectual. Els dos grans reptes els que estos anys que porto com a cap he estat treballant són la rotació i l'altre és la transformació del concepte que ara t'explicaré de persona treballadora. Pel que fa a la rotació, tot i que és algo històric, segur que tots n'hem sentit parlar de la dificultat de trobar personal en el cas d'acció social o educadors socials, a la Fundació Astres tenim una dificultat afegida. Una és que el salari és més precari i això des de l'entitat, jo com a cap, intento estar a totes les taules que puc per lluitar, per reconèixer un rol tan important. I pel que fa a la rotació, actualment estem davant d'un paradigma al que no estàvem acostumats, i és que les persones treballadores no es volen vincular, no volen estabilitat, busquen feines més temporals per aconseguir diners i poder potser fer el somni d'anar-se'n a treballar a Austràlia o fer viatges. Però penso que a la Fundació podem estar contents perquè hem anat tenint una evolució i a poc, pas a pas o persona a persona, hem aconseguit reduir les cares que veuen les persones ateses, que és el principal motor o el meu principal objectiu. Fer que es redueixin les persones que treballen als serveis o als programes, perquè això reverteix en les persones ateses i també amb els equips i les persones treballadores. I pel que fa a l'objectiu de canvi de concepte, segur, també hi aprofito aquest eslògan, que molts de vosaltres heu parlat de les persones que atenen com els educadors, els monitors o també els auxiliars. Este concepte, que val a dir que el propi conveni col·lectiu és el que utilitza, per a la Fundació Astres, per a tots nosaltres, no és el que hauria de ser. Les figures d'atenció directa, d'atenció a persones, actualment per a nosaltres són facilitadors de suports individualitzats, de cara a la comunitat, però estem intentant transformar aquest concepte, perquè al final el que volem és donar els suports que necessiti cada persona, individualitzats, no generalitzar.
Lo veig amb molts reptes i amb moltes oportunitats. Estem a l'era de la digitalització més que mai, de la intel·ligència artificial, i honestament vic la intel·ligència artificial com una gran oportunitat d'utilitzar uh, les eines, la tecnologia, per apropar-nos a les persones. Al final, jo a Fundació Astres, si penso en IA, penso en eines que facin que les persones treballadores dediquin menys temps en plena i que tot sigui més fàcil per a ells, perquè puguen fer el que realment estan allí per fer, que és atendre, facilitar, escoltar, millorar la vida de les persones ateses. Enguany és un any molt especial a la Fundació Astres. Arribem a una fita a celebrar, que molt properament sabreu de què parlo.